de 2021-2022. I ell és en Sergi Mata, adeu 2005 i de l'edat de pobillatge pianenc. I serem els encarregats de guiar-vos durant l'acte. Com la d'avui és una tarda plena d'activitats, pel que fa a les entitats de la vila, anirem per feina. Primer de tot, donem la benvinguda a tots els hereus, pobilles, hereuens i pobilletes que ens han volgut ser presents en un dia tan especial. Us agrairíem que el rebeu amb un fort aplaudiment, a mesura que vagin entrant. Des d'aquí, des de la comarca de l'Anoia, des de la població d'Òdena, la de meta 2023, Valèria Gea Ferrés, l'hereu 2023, Gal Martínez Amat, i els acompanya la delegada Maria Àngels Prat. Una descàrrega, Pobilla 2023, acompanya la delegada de Pobillatge de Manresa, Maria Àngels Bonatxea. També des del Bages, des de Castellbell i el Vilà, l'hereu 2022, Marc Fernández Casas. Molt bé. Des de més al nord, des del Berguedà, des de Porreig, Xènia Velilla Mujal, dama 2022, acompanya Montserrat Comerma, delegada del Pobillatge de Porreig. I Pol Vila, regidor de l'Ajuntament de Porreig, de Cultura. També al Berguedà, des de la Vairan, ens acompanya la dama 2023, Bruna Sales Planes, hereu 2023, Martí Canal Corriu, i Pobilla 2023, Ariadna Palacios Hurtado. Molt bé, des de la Costa Catalana, des del Maresme, des de Vilassar de Mar, Pobilleta 2023, Júlia Bustos, acompanya Judit Bustos. Continuació, representants de la Catalunya Central. La segona dama, Judit Rivera Mayol, Pobilla de la Vailan. Segon fadrí, Arnau Soler Masabró, hereu de la Vailan. I els acompanya Elvira del Pozo, de l'àrea de protocol de foment de les tradicions catalanes. Fadrí 2023, Jan Puigdeí Volcatllà, hereu de Navàs. La primera dama del 2023, Nayade Lavado Blasco, de Pobilla Sant Vicenç de Castellet, i els acompanya Pau del Pozo, del Foment de les Seccions Catalanes. Central 2023, Bernat Torreblanca Ara, de Sant Fruitós del Bages. I la Pobilla de Catalunya Central 2023, Anna Casafora, Pobilla de Porreig 2022. Els acompanya Àngel Sabater, regidor de Medi Ambient i Pagesia. Aina Franco Finestres, Pobilla de la Comarca Barcelona 2022 i quarta dama de Catalunya. Acompanya la Vell Casina, regidora de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament de Piera. Donarem pas als protagonistes de l'acte. Durant un any ens han representat amb molt d'orgull i és per això que els rebrem com cal. Fan la seva última entrada, la
Molt bé. A la web de Piera 2022, Darren Traore Álvarez. Acompanya Cristina Álvarez. Bé, doncs, un cop fetes les presentacions, començarem amb unes paraules de benvinguda que ens dirigirà la nostra alcaldessa, la senyora Carme González. Bona tarda. Sigueu benvinguts tots i totes que veniu d'arreu de Catalunya al nostre municipi. Tornem a tenir festa gran. L'elecció i comiat 2023 dels representants del pobillatge de Piera. Agrair des de l'Ajuntament a la Tere, al Josep, al Sergi i a la Vicky tota la tasca que fan per mantenir viva una tradició també molt arrelada al nostre municipi. També agrair als representants actuals que heu dut el nom de Piera arreu del territori. Ara sí, us convido a tots i a totes a gaudir dels actes de la nostra Festa Major. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Ha arribat el moment. És hora d'acomiadar-se de les bandes i les faixes. El micro és vostre. Bona tarda. Aquí? Bona tarda. Bé. Aquest any he pogut ser la dameta de Piera. M'ho he passat molt bé amb el Darren, la Noa, el Raül i la Duna. També amb la Teresa i el Josep, que els han acompanyat a tot arreu. He pogut conèixer gent que no coneixia de Piera. Ha estat molt divertit ser la dameta de Piera. Visca Catalunya, visca la Festa Major, visca el pobillatge. Thank you.
Espero que tot... Espero que todos los hayan pasado bien. Muchísimas gracias. Bona tarda. Aquest any he estat la pubilleta de Piera. He pogut conèixer municipis a Catalunya i participar en les seves festivitats i passejar per diversitats de carrers. També he conegut molta gent, acompanyada de Raül, la Duna, la Nora i el Darren. No hauria pogut viure aquesta experiència si no fos per la feina que fan any rere any la Teresa i en Josep, que ens han acompanyat i ajudat en tot el que hem necessitat. Ha estat un plaer representar Piera. Gràcies. Visca Piera i visca Catalunya Central. Bona tarda, agraït per tota la gent que està aquí. Pensava que no s'ompliria això, la veritat. Ja tenia por d'estar allà amb tota la calor que fa. Bueno, primer agrair que hi hagi dos títols nacionals, 5 comarcals de la Catalunya Central. 6, perdó. Bueno, és que soc de lletres, ho sento, eh? Bueno, què he de dir? Duna i jo hem preparat un text, però jo me'l he deixat a casa. Bueno, no m'he deixat els nervis a casa, això ja és algo. I volíem agrair als nostres companys. Sé que no hem estat molt per Catalunya, hem estat més aquí dins, coses que passen. Però bueno, encara algun reconec la cara. Els nostres delegats, la Teresa, amb els seus missatges, i jo donant la tabarra al senyor Josep amb fotos del pubillatge antic que havia trobat, vete a saber per on. El meu company Martí Coral, que està allà, sí, amb el mòbil. No. El Xavi Pizarro. Bueno, ells en especial perquè són qui tenen cura del patrimoni de Piera, també com la regidora Raquel Calcina, l'Àngel amb els seus 200 anys d'història de Piera, en versió de família, la família Elvira, el Raül, la seva germana, ho sento, no sé, i la mare, l'alcaldessa, clar, home, hem de dir a l'alcaldessa, que vol canviar Piera, i això està molt bé, la senyora Montxeta, i la seva acompanyant, allà. No em deixaria a l'església i als dos mossens, que hi ha el Xavi i en Carles. I bueno, d'aquí, bueno, més o menys, hi ha els que defensen el patrimoni de Piera, ja sigui històric, ja sigui cultural, que són, bueno, és que es necessitaria tot l'or del món per pagar-los la tasca que fan. I així ho he de dir. I bueno, també agrair a la tele, que ens grava, al senyor Jaume, que està allà amb la càmera, però bueno, que m'ha ensenyat moltes fotos de la naturalesa de Catalunya, m'ha agradat molt. A veure, que no em deixa ningú. Bueno, bueno, espera, que em deixava. A veure, vine aquí, que et donaré una abraçada. Aquí, aquí està. I no em deixaré callar. Hi ha algú que ha vingut des de Ripoll, ja són ganes, que es diu Uriel. Bueno, és, què de dir, el meu amic, no?, del pubi, amb qui parlo cada dia, ja siguin coses de... sobre furris o memes, sense sentit. Bé, bueno, tots dos volíem dir això.
agrair, simplement perquè, no sé, és una nova experiència de vida. Visca Viena, visca la noia, diré també visca el Maresme, que hi ha algú del Maresme. Bueno, i la selva? I la selva? No. Terra Alta tampoc. Bueno, Tarragona. Bueno, visca la noia, visca Catalunya Central. Sí, m'agrada. I bueno, i visca Catalunya. Gràcies per les vostres paraules, enhorabona per la feina feta. Heu lluit amb orgull les faixes i bandes i representat arreu la nostra vila. A continuació, i per fer més emotives aquestes paraules, demanaríem també que ens acompanyés a l'escenari la segona dama de la Catalunya Central, la Judit Rivera, i l'hereu de les comarques barcelonines 2022, Pau Díaz. Visc per no morir i lluito per viure, per no perdre cap d'aquests moments que sé irrepetibles. De Carola Ortiz. Autoritats, membres de Foment de les Tradicions Catalanes, pierencs, pierenques, pobillatge vingut d'arreu, benvinguts a Piera. Un poble caracteritzat per tenir una barreja de tocs medievals i moderns, com seria el castell de Piera, l'església de Santa Maria o la casa senyorial que a dia d'avui actua com a ajuntament. Tot i això, no cal oblidar que cap d'aquests edificis i l'entorn que els envolta no estarien tan ben conservats ni serien tan coneguts si no fos per la gent del poble que vetlla per ells. I és que no en tots els pobles es pot trobar tanta implicació pel manteniment i la promoció de les tradicions catalanes. Una d'aquestes, i la que ens hem fet més nostra, sent el pobillatge. Una tradició que necessita de la plena implicació dels joves i dels seus representants per tal de no només mantenir-la viva, sinó actualitzar-la i fer-la accessible per qualsevol que hi estigui interessat. I és que no només es tracta de ser el figurín de la Festa Major, sinó que es tracta de viure-la i gaudir-la. Amb això només vull dir gràcies, Raül, Duna, Noa, Nora i Darren, per no haver deixat perdre aquesta part de la nostra identitat com a país i haver assegurat que un any més siguem aquí per proclamar els nous representants de Piera. Perquè al cap i a la fi, cadascú viu la tradició com vol i realment com pot. Així que espero que hagueu gaudit de l'experiència. Ara sí, pel que ens ve, pels que en breus us posareu la banda i la faixa per primera vegada. Aprofiteu aquest any que us ve per endavant i disfruteu dels petits moments que en pugueu treure, perquè realment val la pena i us passarà volant, per molt típic i tòpic que soni. Visiteu Catalunya, immergiu-vos en la seva cultura i, sobretot, conegueu la gent que n'és l'essència. I ja per acabar, visca la tradició, visca Piera, visca la Catalunya Central. Ebre radical! I visca Catalunya. Bueno, bé, bona tarda a tothom. Jo, per exemple, suposo que tots comenceu més tard, sóc l'únic que ha pillat aquí, però el passat dijous vaig tornar a la universitat. Després de dos mesos i escaig, de descans i molt pobillatge, tornava a tocar centrar-se i encarar un nou curs igual o més difícil que l'anterior. I tot i que no el trobava gaire a faltar, m'havia de retrobar amb el transport públic, una de les meves pitjors malsons. Malauradament, encara avui la meva puntualitat no depèn de si faig cas al despertador o no, sinó que aquell dia, en concret a la Renfe, li vingui de gust portar-me fins a classe a temps. I no només això, sinó que dies on esperava una tornada tranquil·la amb bus fins a Manresa, que és l'opció més a prop de la meva casa per anar fins a Barcelona, he hagut d'acabar agafant busos fins a les destinacions, perquè en aquell moment la companyia va decidir que no valia la pena fer aquell trajecte. Tots sabem que el transport públic és deficitari, però al cap i a la fi és molt necessari, tant pel medi ambient com per a la cohesió social del nostre territori. Com per exemple, on ens trobem avui aquí a Piera, tot i ser una vila que no arriba als 15.000 habitants, disposa de connexió directa amb els pobles del voltant i principals ciutats del país. Hem d'aconseguir que Catalunya es caracteritzi per això, que petits i mitjans pobles disposin d'una infraestructura i un servei que els permeti desplaçar-se sense la necessitat del transport privat i sent respectuosos amb el medi ambient. I tal com parlava fins fa un moment de Piera, crec que ara toca centrar-nos en aquestes persones que han sigut molt importants per aquesta vila durant aquest any. Raül, Duna, Noa, Darren i Nora. Tot i que no haguem pogut compartir gaires moments i sortides amb vosaltres, estic molt segur que heu fet una gran tasca representant el vostre poble i que tothom valora l'estima i la valoració que teniu cap a aquesta tradició. Moltes gràcies. I els nous, que no sé per on paren, i que tot just avui enceteu aquest viatge, només us puc desitjar sort i encerts.
Potser us sembla que un any és molt llarg i que si avui no us va massa bé en una sortida, ja anireu a la pròxima. Però al cap del temps us n'adonareu que cada dia compta i val la pena i que s'ha d'aprofitar tant com sigui possible. Com veureu, el pubillatge és un lloc on gent molt diferent s'ha de posar d'acord en temes a vegades més o menys importants, però que són necessaris perquè la nostra tradició avanci i no es quedi enrere. Gaudiu molt. I res més, molt bona festa major a tothom i visca Catalunya! Gràcies. M'escolta, Beata? Sí. Vale, moltes gràcies. Tot seguit, és el moment de treure bandes i faixes. Qui voleu que us la tregui? Nora. Sí, Raúl, vull que em treguis la faixa. Germana, Nora. Bueno, Abel, vull que entregues la faja, però també amb el meu company Uriel, que està allà. Sisplau, ven. Amics del pubillatge fan entrega d'uns obsequis de part de l'Ajuntament de Piera als que avui s'acomiaden. Thank you.
Bé, ara sí. Arriba el moment de conèixer els nous representants del Pollatge Pierenc 2023. Demanaríem la presència a l'escenari de la Raquel Calzina, regidora de Cultura, perquè ens llegeixi l'acte de proclamació. Hola, molt bona tarda a tothom, a tots els que veniu arreu del territori i als veïns i veïnes doncs, que també us heu acostat un any més a aquest acte de proclamació. Els veïns i veïnes us segueixo convidant als actes d'aquesta festa major perquè acabeu com jo i l'alcaldessa mateix amb aquesta veu de gaudir de tots aquests actes. Personalment crec que he participat en els actes de pobillatge des de totes les vessants possibles com a vigent, com a membre també de l'associació dels Amics de Pobillatge de Piera, a qui agraeixo tota la tasca que fan durant tot l'any, i ara també doncs, com a membre de l'Ajuntament de Piera. I crec que això és mostra del que significa la cultura popular, que és que cadascú de nosaltres, des de tots els àmbits i des de tots els espais, doncs aportem el nostre granet de sorra per mantenir les tradicions i la cultura catalana viva. Per tant, us agraeixo tota la vostra col·laboració i tot el vostre pas pel pobillatge, especialment doncs, a la Nora, al Darin, a la Noa, al Raül i a la Duna. I sense més preàmbul, passo a llegir l'acte de proclamació. Reunits en data 6 de setembre de 2023 a les 7 de la tarda a l'Ajuntament de Piera, el jurat format per Teresa Baquer i Josep Mata, presidenta i vocal de l'Associació d'Amics del Pobillatge de Piera, junt amb l'alcaldessa Carme González d'en Jaumà i jo mateixa Raquel Calzena Galán com a regidora de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament de Piera, hem acordat proclamar per total consens de meta de Piera 2023 Vera Ortigosa Contreras. Segona de meta de Piera 2023, Laia Vilamajor Julián. Arauet de Piera 2023. Darren Traoré Álvarez. Thank you.
2023. Nora Zelaya Lermesari. Dama de Piera 2023, Carla Álvarez Freixas. Per motius familiars, no la busqueu. S'ha disculpat perquè dic que no podia assistir i els que sou d'aquí de Piera doncs, la podreu conèixer doncs, a setembre participant als actes de la Diada. Hereu de Piera 2023, Jordi Pau Escolà. I per acabar, Pubilla de Piera 2023, Alba del Valle Álvarez. Doncs l'enhorabona a tots vosaltres que gaudiu moltíssim d'aquest any i que seguiu defensant doncs, la cultura catalana i les tradicions. Visca el pobillatge, visca Catalunya i visca la cultura popular. Molt bé. És el moment que ens dediqueu les vostres primeres paraules com a Pubillatge de Piera 2023. Estic molt contenta de formar part del Pubillatge i m'agrada molt i espero que aquest any ho faci molt bé. Gràcies a tots. Gràcies per fer-me pubilla i espero que aquest any ho faci molt bé i també que m'ho passi molt bé. Visca el pubillatge i visca Catalunya. Gràcies.
Bé, m'agradaria ser breu, però m'agradaria repassar tres aspectes molt importants, almenys personalment, que considero el dia d'avui. El record, el retorn i l'orgull, la satisfacció. El record de quan vaig ser fadrinat i era uet de Piera, quan vaig ser petit. El retorn en aquest món, en aquesta família que s'estén des de l'Ebre fins a l'Empordà i Andorra. I la satisfacció, l'orgull al veure que se segueixen defensant els valors, la cultura, la tradició i la llengua catalana, que per més que s'intenti opacar o restar-li la importància que es mereix, aquí està el pubillatge, defensant-la, aquesta cultura nostrada, aquestes coses que ens representen com a nació. Res més, moltes gràcies. Visca Catalunya, sobretot visca Catalunya, visca el foment de les tradicions catalanes i visca el pubillatge. Doncs moltes gràcies per confiar en mi aquest any i estic molt contenta de poder formar part del pubillatge i res, que espero fer-ho molt bé i conèixer-vos a tots. Moltes gràcies i molta sort a tots, eh? Ara se'ns farà entrega d'uns obsequis a part de l'Ajuntament. L'Ajuntament i les entitats del poble, sí. També per anar acabant, demanaríem la presència a l'escenari de l'Elvira del Pozo, de l'àrea de protocol i organització d'actes del foment de les tradicions catalanes, que també ens vol dir alguna cosa. Bé, bona tarda a tothom, autoritats, piarenques, piarencs, piarenques, companys de foment, membres del pubillatge. És un orgull ser aquí, després d'haver format part del pubillatge de Piera, ara veure que la família segueix creixent. I és un orgull també per part de Foment com a entitat, perquè fa un any i mig aproximadament vam entrar tot de gent que fa poc havien format part del pubillatge i buscàvem fer canvis, buscàvem més proximitat, buscàvem convertir això en una junta de joves que feia poc que ho havíem viscut i sabíem una mica què és el que potser es necessitava i bueno, estem treballant per fer-ho. I res, agrair sobretot el pubillatge sortim, perquè Raül dius que no has pogut viatjar molt, però al final, com sempre diem a Piera, el poble és el primer i aquí hi has estat 100% i ho sap tothom. Sobretot agrair als amics del pubillatge de Piera perquè, tots ho sabem, fan una feina impecable aquí al poble, buscant any rere any que tinguem pubillatge i que ha demostrat que n'hi ha. Gràcies a vosaltres per mantenir viva aquesta tradició al nostre poble. Gaudiu moltíssim, feu sortides, coneixereu gent esplèndida i us ho passarem molt bé. I bé, encoratjar-vos i moltes gràcies a tots per haver vingut a aquest acte i visca Piera, visca el pubillatge i visca Catalunya. Molt bé. Abans de acabar l'acte,
Hem de fer un agraïment a les persones i establiments de la vila que han col·laborat amb aquesta vetllada. Aperitius Catalans Termes. Bon Preu Supermercats. Mora Tradició Fornera. Planeta de les Xutxes. Floresteria L'Encís. Restaurant La Cantina. Tintoreria Vigues. Televisió de Piera. I l'Ajuntament de Piera. Ara sí, agrair-vos a tots que ens heu acompanyat en aquest acte i emplaçar-vos a seguir amb la cercavila que tindrà lloc ara a les 6:30 a la plaça La Creu, una mica més amunt, i la festa d'entitats que es farà al Parc del Gall Mullat a partir de les 8. Però abans de marxar, escoltarem l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors.